poderós, impetuós i únic. Bueno, el primer record que jo tenc de la Bahia en tenc molts, perquè jo vaig començar a fer feina a l'Hotel Formentor de Camarer i tenc un record de l'Hotel Formentor, de les platges i tot això, de la zona del racó de Formentor. Bueno, el lloc més especial de la Bahia n'hi ha molts, també hi ha molts de llocs. Hi ha, just darrere el xat de Formentor, segons ho ven d'on ve, tens una raconada de Jaume i un pot de Redós. També hi ha el racó aquest de Val les Xaletes, malament hi hagi la base militar d'un Pitxat de Pinar, també és un racó molt guapo. N'hi ha molts de racons dins la nostra Bahia. Bueno, jo ho descriuria com una cosa impressionant. Basta dir-te una cosa, quan ven de viatge i tornes cap aquí, i quan ven per la part del Cudi i veu la Bahia nostra de Pollença, el cos se t'eixampla. Bueno, animals n'hem trobat bastant d'animals així que he vist colxa ballena, petita, també he vist colxa tauró que nedava per davant el llac de Formentor, la seva aleta de fora, i són animals així un poc raros que has vist, colxa manta grossa també que he vist per davall la barca, o colxa bitxo gros que no saps exactament el que és, un tauró, o això, sabeu diferents bitxos que entren aquí per protegir-se o no sé per què se'n veuen. Bé, a mi m'agradaria veure-lo com fins ara, és a dir, un pastor més o menys net, que se vegi que se respecta sobretot la costa, que no se vegin moltes edificacions per la costa i això. Bueno, la ubicació que estem ara és molt especial, perquè és el xat de Moll vell, el xat de Moll dels pescadors, i és aquí on jo m'hi faig la vida. Siguem pescador professional, aquí faig la vida, fem aquí també les festes de Sant Pere, fem colta tertúlia amb els companys pescadors, i és un pastor molt entranyable per jo. Hombre, un consell que donaria a qualcú que ve aquí de visita o estiuetjar tot això és que conservi la Bahia, conservi l'entorn i que respecti molt les cultures d'aquí del poble.